Des del portal de l'Estuig Digital podem accedir a l'espai de descargues on trobarem un paquet que porta ja incorporat tant la plataforma Eclipse de desenvolupament com les llibreries i l'emulador Android. Podem clicar a l'enllaç de descarga i ens podrem descarregar el fitxer que comprimit ocupa 372 i que descomprimit ens ocuparà 879. Això hem de tenir present que serà un temps important de descarga també en funció de la velocitat de la nostra amplada de banda. Un cop ja tinguem el fitxer descarregat, clicant sobre l'enllaç podem procedir a fer la descompressió. Interessant destacar que aquest paquet és un paquet totalment portable, per tant el podrem descarregar sobre una unitat de disc dur com també sobre una unitat USB portable, fet que ens facilitarà i ens permetrà treballar des de diferents ordinadors. En el nostre cas estem fent la descarga en una unitat de USB que després podrem transportar d'un ordinador a un altre sense cap complicació. Tots els fitxers del paquet estan continguts a la carpeta Android. Si accedim a aquesta carpeta ens trobem en 3 subcarpetes. Eclipse, que conté la plataforma de desenvolupament, Android amb les llibreries d'Android i la nostra carpeta, de projectes. Entrem a la carpeta Eclipse i arrenquem la plataforma de desenvolupament. Important en aquesta fase arrencada que ens demanarà en quina carpeta volem guardar els nostres projectes i, com podeu veure en el nostre cas, indiquem una carpeta de manera relativa, fet que ens permetrà treballar en qualsevol unitat de USB. Un cop ja hem arrencat, accedim a crear un nou projecte, en aquest cas Android. El primer que farem és definir el nostre projecte, posarem un nom, Holamon, la carpeta deixarem per defecte la de treball, definirem Android 2.2, li posarem el nom de l'aplicació Holamon, el nostre nom de domini, estosdigital.com, i l'activitat també li posarem Holamon. Un cop ja haguem acabat d'indicar el nom de l'activitat, ja podrem finalitzar aquesta definició i ja tindrem definit el nostre primer projecte. Com podem veure, aquest projecte, si el despleguem, veurem que està format per un conjunt de carpetes i subcarpetes i també per fitxers. Accedirem a un fitxer de Java principal que, clicant sobre ell, ens apareixerà en el nostre editor. El que farem és fer-li algunes petites modificacions i insercions per anar-nos familiaritzant amb els components. En aquest cas, obrim un espai i afegim una línia que és la creació d'un objecte a TextView. Com podem veure, apareixen algunes incongruències. Això és perquè aquest objecte no està definit encara. Cal la llibreria que l'identifica. Si mirem les llibreries dalt de tot en import, no hi ha la llibreria que conté aquest objecte. Podem fer que la defineixi de manera automàtica apretant Ctrl, Alt i O. Ara ja la tenim definida automàticament i la següent línia que hem afegit serà indicar un objecte a aquest TextView, que té de nom TV. Com que hem fet modificacions, l'arrencada queda alterada i per això veiem que té una incongruència que posteriorment hi resoldrem. El següent pas serà obrir el fitxer main.xml. Cliquem sobre ell i ens apareixerà també amb l'editor. Com podem veure amb el desenvolupament gràfic, aquest main.xml conté la part de definició estètica de l'aplicació. Per ser aquesta primera presa de contacte no entrem en gaires detalls, però sí que fent una ullada podem veure en la part final que hi ha una línia que ens indica una variable que s'anomena hello i que és de tipus string. Aquesta variable, que aquí simplement està com definida, veurem que està referenciada el seu valor en un altre fitxer que està a la carpeta values, que és el fitxer strings. Si obrim aquest fitxer, que també està en format XML, veurem que la variable hello té com a text el hello world, que ja hi era, més el Holamon que havíem afegit. Procedim a fer-ne la correcció i també veiem que hi ha el nom de l'aplicació que el deixem intacte. Ara només ens caldria fer la modificació de l'arrencada,
borrem el que hi havia i el que fem és que arrenqui amb l'objecte TV, és a dir, que hem posat una arrencada amb l'objecte TV. Una darrera personalització en aquesta primera aplicació serà la de definir les pròpies icones. Aleshores hem buscat unes icones en format PNG pròpies que han de portar el nom d'icon i el que farem és substituir per les icones que hi ha en la carpeta res del nostre projecte. És a dir, copiem la nostra icona i anem substituint per les 3 carpetes dels 3 nivells de representació iconogràfica de l'aplicació. I fins aquí aquesta primera presa de contacte. Ara ja només ens queda comprovar el funcionament de la nostra aplicació. Per això, des de la mateixa plataforma, està incorporada la connexió amb l'emulador, posem en marxa aquest emulador i un cop arrencat aquest emulador veiem ja que se'ns presenta davant nostre un emulador de terminal Android, la part de pantalla gràfica i la part de teclat. Intenta imitar fidelment el que és una arrencada de terminal mòbil o de tablet amb Android. En aquest moment ja tenim arrencada el nostre emulador amb Android i com que ha carregat la nostra aplicació ja la veiem en marxa. Porta el nom de l'aplicació, Hola Món, i el missatge que nosaltres hem indicat. Per tant, diríem, queda constància que la nostra aplicació ja està en marxa i que funciona. El següent pas pot ser veure com queda l'escriptori, accedim a l'escriptori d'aplicacions i podem veure com la tenim carregada amb el nom de Hola Món i amb la icona representativa que nosaltres li havíem afegit. Bé, aquest ha estat un primer contacte amb el món d'Android i esperem que estigueu pendents de la propera entrega que esperem sigui del vostre interès.